Hola, ¿qué tal? Buen día, amiques, amics, una vegada més així en este tarimat, en este lloc meravellós, així en la platja de Gandia. Això és Yoga a la Mar, jo soc Lluís Boronat i avui, pues, podria fer una miqueta de recordatori, una miqueta de repàs, ja que són una de les últimes edicions que fem. Recordar que un poquet que el que considerem malaltia en qualsevol, en qualsevol sentit, qualsevol tipus de malaltia, és de veres que ve perquè el cos es posa malalt, però ve donada per la falta de connexió. Quan nosaltres perdem la connexió, generem un tipus d'actitud que és mental i això somatitza en el cos. Llavors, quan no n'hi ha connexió, no n'hi ha amor, no n'hi ha una comprensió de que formem una part d'un tot, ens separem i això es va generant una constricció. Constricció de vasos sanguinis, constricció a nivell físic, constricció a nivell mental, separació, i tot això es va generant el bloqueig que es desenvolupa d'una manera o una altra en articulacions, en òrgans, en un òrgan, en un altre, en problemes digestius, en diferents tipus de problemes. Llavors, tornant cap enrere, el que nosaltres hem de fer és permetre que l'energia fluïsca a través del nostre cos i que mantinguem aquesta connexió. És per això que he estat insistint tant en aquests dies en el treball de desbloqueig de lo que serien els nostres diafragmes, el diafragma abdominal, el diafragma clavicular, el diafragma pèlvic i també el desbloqueig de lo que serien les articulacions, tant els dits, canells, colzes, muscles, perquè precisament és el que més, genolls, turmells, perquè és el que més necessitem manejar i al necessitar manejar-ho molt, necessitem molta energia cap a aquestes zones i al final és això, ahí és on s'acumula principalment la toxicitat. Entonces, seguint en aquesta línia de netejar les tuberies i permetre que funcione el prana, que corregui l'energia vital. Avui anem a fer una pràctica en la que anem a manejar-nos acompanyant el moviment en la respiració, en moviments molt suaus i molt sutils que estan a l'abast de tothom. I simplement el que anem a fer és primer, com sempre, col·locar els peus paral·lels, sentint l'arrelament tant de talons com dels dits dels peus, relaxant els dits dels peus, repartint el pes entre els dits i els talons, fent una miqueta del moviment de balanceig cap a davant, cap a darrere, de manera que puguem trobar el nostre centre. Una idea és que el turmell en el cap del fèmur, en la cadera, el genoll, hauríem de tindre estar alineats també en el muscle i en l'orella. Això seria el nostre alineament lateral complet. En aquest cas, anem buscant el nostre centre i acceptant-lo, sobretot. També podem anar deixant la cadera que es manege cap a un costat i cap a l'altre i trobem el nostre centre. Insistís de la importància de relaxar la boca, relaxar els muscles, relaxar els genolls, cadera. No vaig a repetir-ho tots els dies perquè si no el programa només seria això, però ho recordo. Molt bé, ara anem a manejar els braços molt lentament. Exhalarem, traiem l'aire, i a l'inspirar pugem els braços per davant. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. A l'exhalar fem una xicoteta pausa, sentint l'arrelament dels talons, sentint que les mans creixen cap al cel, però no tensant el cos allí. Llavors, ara exhalem i baixem els braços per davant. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. Inspirem, pugem els braços per davant. Pausa, exhalem, baixem els braços per davant. 2, 3, 4, 5, 6. Una vegada més, inspira, puja els braços per davant. I ara, en aquesta ocasió, el que farem és que deixem pes sobre el peu, el vostre peu esquerre, i a l'exhalar ens agafarem el genoll dret. Exhalant.
i apropem la cuixa cap a l'abdomen i, si podem, un poquet el front cap al genoll. Baixem, tornem a pujar els braços, inspirem. I exhalant ens agafem el genoll esquerre i portem el front cap al genoll. Desfem, pugem els braços amunt i ho podem repetir dos vegades més en cada costat. Si veieu que vos falta l'equilibri, que és molt complicat, llavors podeu buscar una paret o una cadira on pugueu posar el peu. Però l'interessant és que sentim aquest moviment de curvatura lumbar i d'equilibri i enfortiment de la cama que està baix. Novament, inspirant, braços amunt. Sempre deixant que la respiració siga la que porta el moviment. Exhalem, agafem el genoll esquerre, front cap al genoll. Tornem, inhalem, braços amunt. Bueno, repetiríem una vegada més. Anem a fer-ho, exhale, agafa el genoll dret, front cap al genoll. Desfem, inspira, braços amunt. Exhale i agafa el genoll esquerre, front cap al genoll. Desfem. Molt bé, i ara inspirem, braços amunt, sense tensar, i exhalant, ens flexionem suaument cap a terra. Portem les puntes des dins per baix, davant de la nostra mirada, inspirem, apertura en el pit, clavem més els talons, i exhalant, doblem les cames. Inspirem, estirem les cames. Exhalant, portem les mans a la cintura. Inspirant, pugem en la columna recta, si és necessari, es doblen les cames. Molt bé. Ho repetim una vegada més, braços amunt. Exhalant, les angonals se'n van cap arrere, l'esquena s'estira bé. Portem la punta del disc cap a terra. Inspirem, apertura en el pit. Exhalant, doblem les cames. Inspirem, estirem les cames, apertura en el pit. Exhalant, portem les mans a la cintura. Inspirant, portem. Tornem amunt. Ara, mantenint aquesta separació de les cames, flexionem un poquet les cames, intentant que els genolls estiguen damunt dels turmells, en aquest cas, i des d'ahir portem els braços amunt. Com si sentàrem, seguirem en un taburet, una miqueta els braços amunt. Es intenta absorbir el pubis i obrir el pit. Inspira, torna a dalt. I ho fem suaument, baixem els braços i repetim, per enfortir les cames. Recorde que lo de baix sosté lo de dalt. És important tindre força en les cames, en tota la pelvis, un bon arrelament en els peus, per a sostindre lo de dalt. Veus per ahí persones que pareixen gallinetes, amb les cames flaquetes, i el cos gran, al revés. Intentem que siguin les cames fortes, no grosses, fortes, i el cos més xicotet. Vinga, doncs faríem, inhalem, pugem les cames, els braços, perdó. I des d'ahí exhalem i baixem, flexionem un poquet les cames, intentant que el nostre coxis vagi cap a terra. I mantenim tres respiracions. Una. Dos.
3, pugem, inspira. Exhala i baixa els braços. I fem una vegada més, inspirem, pugem els braços amunt. I ara baixem un poquet més. Com si estiguem sentats en una cadira. Absorbint el melic, 1, braços amunt, 2, i 3, inspirem amunt, i exhalant, baixem els braços. Molt bé. Ara des d'ahí, anem a portar el peu esquerre rere, i observeu que més o menys els talons estan alineats i el peu de darrere està 45 graus mirant cap a davant, val? O sigui, cap a davant, la direcció del meu tronc. Vale. Ara la intenció és, fixeu-vos que la cresta ilíaca esquerra es queda cap a darrere i la dreta es queda cap a davant. La intenció és col·locar les dues crestes mirant cap al front, d'acord? Mirar que les dues crestes miren cap al front. És per això molt important l'acció del taló de darrere i com gira la cuixa esquerra per a girar la cadera. Molt bé. Ara el que anem a fer és pujar els braços amunt, inspirant. I a l'exhalar ens flexionem portant el tronc paral·lel cap a terra. És l'acció d'insertar el fèmur en la cadera dreta el que ens fa portar tota la cadera cap arrere. Els braços estirats, tronc paral·lel a terra. Inspira i torna a dalt. I exhales i baixes els braços. I ho repetim un parell de vegades més. Sempre amb la intenció de girar la cuixa cap davant. Inspira, braços amunt. Exhala, absorbint la cadera cap arrere, tronc cap avant. Per exemple, si costa molt, pots posar-te una cadira i recolzar-te en la cadira, en el respaldo de la cadira. Inspires i tornes dalt. Exhala i baixa els braços. I una vegada més. Inspira, braços amunt. Absorbim el costat dret, tronc paral·lel a la terra. I ara inhala i torna a dalt. I ara anem a fer una variant així, molt interessant. Baixem els braços. I anem a fer aquest exercici, mireu. Col·loquem els punys en els rinyons. I espentem en els punys els rinyons. Vale? Colzes arrere, muscles arrere. Flexionem la cama dreta. Ajustem un poc la distància. I simplement hi ha que espentar els rinyons en els punys. I respirar ahí. Una. Respiració llarga, exhalació molt llarga, l'acció dels punys, especialment en aquest cas el puny esquerre que espenta més el rinyó. Intentem relaxar aquesta zona. El que estem intentant és dispersar la sang en aquest punt perquè ara soltem i ens relaxem, ens abandonem cap a la cama dreta que està flexionada. I ahir el que fem és tonificar, permetre que novament la sang torni neta cap al rinyó. I descansem, ahir ens afluixem completament. Fem 3 respiracions, més o menys. I després, una vegada més, portant pes cap al taló de darrere, incorpores. Vale? Fem l'altre costat. Vinga. Ve a ser lo mateix. Esta postura es diu Parsvottanasana, per si voleu buscar informació, Parsvottanasana. Anem a dirigir les dues crestes cap a davant. Et donaràs compte que un costat et costa més, altre menys. Vas provant i, sobretot, sinceritat en la pràctica. Si un costat et costa més, en principi és el que has de treballar més. En principi. Bé, anem, inspirem, braços amunt.
Ara absorbim l'angonal esquerra cap a darrere, mentre les mans s'estiren cap a davant. En principi la cama esquerra estirada, però si és molt intens es dobla. Busquem que els braços estiguen al costat de la columna i el tronc paral·lel a terra. Ara inspirem, pugem els braços amunt. I repetim dos vegades més. No sé si antes he fet baixant els braços, però tot depèn de la intensitat que tu vulguis. Ara ho fem en els braços estirats. I repetim. Un, dos, tres. Traus tot l'aire. Inspires, tornes dalt. Sempre repassant els detalls. I una vegada més. Inspires, tornes dalt. Exhalem. I ara fem aquesta variant en la que busquem. Sempre és interessant saber el que fem i per a què ho fem. No perquè ens ho diga un altre, sinó hem de saber què és el que pretén aquesta postura, què és el que he d'aprendre jo en cada situació, també en el dia a dia. Llavors, en aquest cas, el que volem és la dispersió de la sang en els rinyons, i anem doblant la cama de darrere, atenció en el taló la cama de davant, atenció en el taló de darrere, relaxant la zona dels rinyons, lumbar, pressionem suaument en els punys, al temps que els colzes com que volen juntar-se, i ahí fem 5 respiracions llargues, en profundes exhalacions. Molt bé. I ara, quan acabem, afluixem. I la veritat que és molt gustós sentir com novament s'irriga tota aquesta zona. Algunes persones poden sentir una sensació d'angoixa quan fan aquesta pressió sobre els rinyons. Bé, s'incorporem. Vale. Ara què vindria? Pues, per exemple, podríeu portar les mans a la cintura i des d'ahir, en els peus ben separats, inclús els talons un poc cap a l'exterior, vos flexioneu cap a davant. Vos flexioneu cap a davant. Deixeu les mans en terra o on arribeu, o podeu agafar vos els colzes i simplement deixeu que el pes caiga. Sentiu si podeu els peus i les cames, manteniu les cames fermes, i els peus ben arrelats en terra, i des d'ahir abandoneu-vos. Insistís, podeu deixar agarrar-vos els colzes, podeu deixar les mans en terra. I un detall, els pulmons tenen més espai per la zona dorsal. Així que, tal com estàs en aquesta postura, visualitza que respires en la seva zona dorsal, omplint en aquesta zona. Cames ben estirades, si pot ser. Encara que això ja és intens, i si és molt intens, entonces flexiona les cames i no passa res. I sobretot abandona el cap, abandona tot el cos. Això són algunes postures que podeu fer en peu. Exhala. I al final de l'exhalació portes les mans a la cintura. I poquet a poquet en la columna recta tornes a dalt. Molt de compte quan feu aquest tipus de postures invertides, sobretot en estiu, perquè baixa un poquet, ens podem marejar, ¿vale? La tensió i això, ens podem marejar, així que quan pugeu a poc, i si veieu que vos maregeu, en seguida vos senteu en terra i s'ha acabat, i no passa res. Molt bé. Bueno, avui hem estat fent algunes postures en peu. Podríem fer, n'hi ha moltíssimes postures en peu. Insistís que és molt important enfortir les cames. Després podeu fer postures sentat. Postures, moltes postures, però en definitiva el més important que tenim que traure en conclusió és que hem de relaxar el nostre mecanisme, el nostre vehícul. Això és un vehícul, és mecànica. És el que diu, hi ha un senyor, diuen Sadhguru,
el que li diu això, enginyeria interior. És un vehicle perfecte, perfecte, molt complex, que no sols és mecànic, és mental, emocional, és molt complex. Llavors nosaltres som els que conduïm aquest vehicle. Llavors hem d'agarrar el llibre d'instruccions i entendre com funciona. I a partir d'ahí, manejar-lo. No necessitem portar el cotxe al mecànic perquè el mecànic ens diga el que té. No necessitem portar el vehicle al mecànic, en aquest cas, doctor, que per això estan, per supòs que estan per això. Estan per ajudar-nos i per a que la societat estiga bé. Però un des de dins i connectant-se simplement, deixant que la natura fluïsca a través d'ell, pot fer moltes coses en el seu vehicle. No necessitem tant saturar la seguretat social, tots aquests puestos de la sanitat, sinó que des de dins tu pots manejar aquest vehicle i no intoxicar-lo tant en tantes coses que no són necessàries. Així que vos anime a que observeu i conegueu cada vegada quins són els vostres patrons de funcionament i quins patrons són bons i quins patrons no es fan tan de bé i anar recol·locant cada dia, ajustant el vehicle per a que pugui funcionar bé. Bueno, nosaltres ho deixem així. Recordant sempre que yoga significa unió entre este i el tot, no separació. Si estem connectats en tot, fluïm. Si no, mantenim una separació, que és el que acaba emmalaltint. Si no fluïs l'aula, es podrix. Doncs n'hi ha que tot fluïsca, que tot fluïsca. I viure, disfrutar la vida en alegria, sense pors, perquè sempre tenim que arribar al mateix lloc. Molt bé, deixem així. Fins una pròxima sessió. Moltes gràcies. Namaste.